Avui, en les diferents entrevistes que des de l'Eliana Televisió estem fent als caps de llista de les diferents partits que concurrissin a les eleccions municipals ací al nostre poble, a l'Eliana està amb nosaltres Salva Torrent, una persona coneguda per tots, que ha tingut una llarga trajectòria al poble però mai havia estat en la política. Salva, com se t'ha ocorrit ficar-te en això? A mi no se m'ha ocorrit, se les ha ocorrit a altres. A veure, jo la veritat és que, com tu et dius, jo tinc una trajectòria vital diguem, molt ampla. No? Jo, des dels 14 anys estic en el món associatiu, vaig fundar la Falla del Carmen en l'any 75, va ser fundador també de la Junta Local Fallera, he estat en les clavaries, en 7 o 8 vegades en les clavaries, he estat president del Centre d'Estudis Locals, xutxe de Pau, és a dir, al final que jo porto una trajectòria de la meva vida que m'ha portat a presentar-me com a alcalde. Però des de, sí que està clar que jo no ho he buscat, perquè és una circumstància que ha nascut ara i que tinc que assumir-me. Per tant, és un repte que m'ha enganxat i jo crec que per el compromís amb el poble, perquè jo soc fill d'aquest poble, tenia que acceptar-me. I com estàs afrontant aquesta nova etapa de la teva vida? Jo bé, jo me trobo bé i a més amb molts amics. Jo realment no creuia que tindria el recolzament que estic tenint. És a dir, que jo la veritat és que crec que sóc una persona honrada, coherent, però jo la veritat és que no pensava mai que tindria el recolzament. Mira, jo me vaig presentar el 9 de febrer al bar Torrent, que per a mi és un símbol, i ho sabem perquè és un símbol, és el bar del poble, però és el bar que van fundar els meus pares. Però jo, la veritat és que aquell dia, quan tu te sents arropat per 450 persones, no és normal. I això ja me dona molta força. Després, l'altre dia, presentem la candidatura, la setmana passada, i venen 650 persones a l'auditori, un rècord absolut. Me deia el Pepe Cerezo, collons, Salva, diu, pareixes Xavi Castillo, plenes més que Xavi Castillo, diu, bueno, però la veritat és que nosaltres no ho cobrem. Però la veritat és que això te dona força. Però per altra banda, en aquest ànim que tinc, que estic convençut que vaig a guanyar les eleccions, la gent m'estima, se nota, he trobat en el món de la política un poc de mans brutes. No sé com... He trobat una sèrie de comentaris que jo crec que són molt desafortunats, de persones que, en definitiva, jo el que crec és que no tenen res que aportar a aquest municipi, l'únic que poden fer és descalificar. I continuen les descalificacions sense saber que m'estan fent la millor propaganda, perquè el que no coneixia Salva Torrent ara ja el coneix tot el món. Però la veritat d'això, aquests draps bruts de la política no els coneixia. No m'imaginava mai que fos així. I no penses que potser la gestió que ha fet fins ara l'Ajuntament que estava governat per el Partit Socialista te pot afectar a tu de forma negativa? Perquè pot ser que a tu sí que et vulguin, però no vulguin la gestió que ha estat ara. Va haver un trencament? És una nova etapa del socialisme en el cas de que hipotèticament guanyara? A veure, per primera banda, per primera part, jo crec que la gent està contenta en aquest Ajuntament, en aquest equip de govern. I t'explico. Tenim enquestes que diu que el 96% dels ciutadans de l'Eliana, el 96% diu que està satisfet o molt satisfet de viure a l'Eliana. És a dir, el que diuen que no està satisfet, només que hi ha un 4%. Per altra banda, ja t'hi dic jo, que si Salva Torrent se presenta, continuisme no va haver. Això està més clar. Diu Salva Torrent és Salva Torrent. Josep Maria Àngel és Josep Maria Àngel i el Vicent Tarazona és el Vicent Tarazona. Ojalá jo pogués tenir la personalitat i la força d'aquestes dues persones, però des de luego Salva Torrent marcarà la seva impremta. Això que no ho dubte ningú. Estic dins del Partit Socialista, soc independent, ho saps, però evident, perquè jo crec que s'han fet bé les coses a este poble. Jo crec que estem orgullosos d'estar en este poble. En les passades eleccions no va ser el Partit Socialista la formació més votada, va ser el Partit Popular. I al més el candidat del Partit Popular també és fill d'este poble, com dius tu. Penses que va ser una rivalitat bipartidista, més que bipartidista, va ser una rivalitat entre dos grans famílies de l'Eliana? No, a veure, el primer, en les eleccions passades se va perdre per 100 vots. Però n'hi ha que pensar, les circumstàncies d'aquell moment, l'efecte Zapatero. Zapatero estava en el pitjor moment i això li va afectar al Josep Maria i al seu equip. Per altra banda, tinguem el 15M, que li va afectar al partit. Però és que ara les tornes han tornat. És a dir, per primera vegada, el Partit Popular va competir contra algú, que això no ho ha fet mai en la història, i ara va competir contra Ciudadanos i UPyD, que restaran vots. I per altra banda, la gent té que veure el que hi ha. És que aquesta gent
ha tancat Canal Nou. Esta gent ha tancat, no tenim bancs en el País Valencià, en la Comunitat Valenciana. Per lo tant, és dir, la gent té que saber. Jo estic convençut que el Partit Popular va perdre molts vots. I el que tu dius de respecte a les dues persones, a les dues famílies, sí, són dues famílies amb molta tradició en aquest poble. Jo me porto molt bé en la família del candidat del Partit Popular. A Melines, a sa mare, és una de les persones que més aprecio jo en aquest poble. Ara bé, cada un té que defensar els seus interessos. Això sí, els interessos se defenen des de la legalitat més absoluta i en les cartes sobre la taula. No se pot jugar brut com s'està jugant. Aleshores, les descalificacions que estàs fent i parlant de que estan jugant brut, a qui et referis? Jo no estic descalificant, jo estic dient... No, parlar de les descalificacions que t'estan fent a tu. Hombre, jo crec que és evident, si tu llitges el pamfleto el mes a mes, evidentment, és que no tenen arguments, és que des del primer dia que em vas presentar, cada dia fiquen una cosa meua. Per tant, jo crec que és evident que tenen una obsessió, i és que ells no estaven preparats, estaven preparats per a competir contra Josep Maria, una persona que ha estat 18 anys d'alcalde i que evidentment tenia un desgast. Però clar, se presenta Salvatorrent, i Salvatorrent no és Josep Maria, Salvatorrent té la seva força en el poble, i a ells es descol·loca. I com volen acabar en Salvatorrent? Com no poden acabar, perquè jo torno a dir, soc una persona honrada, jo porto, com hem dit, més de 36 anys treballant al poble. Què han fet els altres en aquest poble? El que jo dic. Què ha fet Sergio Muntaner en el poble? Comparem les trajectòries. Este xic se posa en un partit als 20 o 19 anys. Què ha fet ella, a més de formar part d'un partit i d'anar cremant cadàvers polítics? Què és el que ha fet? Bé, tampoc estem així avui per a parlar d'altres partits, estem així per a parlar del teu programa. Molt bé. Aleshores, anem a començar en una cosa que em crida l'atenció. És una cosa que s'ha de ser vist en el teu programa electoral, el tanatori municipal. De veres, fa falta un tanatori municipal així a l'Eliana? No, els dels pobles colindants no donen servei? Mira, el nostre programa és un programa que hem fet després de reunir-nos amb més de 25 associacions i representar dels diferents sectors socioeconòmics del poble. Ens hem reunit en el món educatiu, en el món cultural, en el món de l'esport, en les associacions de veïns, etcètera, etcètera. I ells, sols ells, són els que ens han traslladat el que volien. I de lo que hem anat arreplegant d'aquestes reunions, més de 70 hores de reunions, hem fet un programa. Una de les demandes que existia era el tanatori municipal. Tenim lloc al cementari, per tant, una de les propostes que porta el Partit Socialista és el tanatori municipal, perquè era una demanda. I podria donar-me pressupost i dates de conclusió d'aquest...? A veure, nosaltres tenim un lloc, pressupost jo crec que no farà falta molt de pressupost, perquè existeix ja un lloc al cementeri municipal, jo no crec que estem parlant de molts diners, però en qualsevol cas no hi ha que fer obres ni res, és adequar el que tenim en el cementeri per a fer això. A més, parla d'una cosa que és la línia verda. Me podria explicar què és? Línia verda, assistència 24 hores. Ho he llegit en la part del programa i m'agradaria que poguera explicar una miqueta què és, perquè tal volta no queda massa clar. Bé, la línia verda, 24 hores, és una aplicació que en aquest moment està funcionant. El que nosaltres anem a fer és anar molt més lluny, que el que ve a fer és que si tu vas per el poble i veus un mobiliari que està trencat o un banc, una paperera, tu li fas una fotografia, primer és baixar-se l'aplicació, fas una fotografia, l'envies, arriba a serveis, en 24 hores te contesten o te contestaran i després en 48 hores ho repararan. És a dir, l'última part del nostre programa és l'Eliana del futur, i una de les coses que proposem per al futur és aquesta aplicació, que es va ser molt més àgil en la nostra gestió. No obstant, la gent major, per exemple, no pot enviar una fotografia. Clar, les fotografies s'envien a través del mòbil. Evidentment, hi ha gent major que tindrà 80, o a lo millor hi ha gent que en 80 anys que maneja millor que tu i jo. Bueno, millor que jo, que tu segur que no. Però, vamos, jo crec que si no el 100%, doncs potser el 90% dels ciutadans del poble la podran utilitzar. I el que no, sempre tindrà
la possibilitat... Això podria preguntar-te, mantindran les formes tradicionals? Clar, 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 clar. El que passa és que nosaltres tenim que mirar al futur. És dir, si se quedem soles mirant el passat i visquent el present, esperarem el futur. Això ho deia Kennedy. És a dir, el que tenim que fer és anar més junts i nosaltres tenim que apostar decididament per les noves tecnologies. I anem a anar més junts, volen ficar videocàmeres de seguretat. No. Quan... En aquest moment ja estan les videocàmeres. Sí, però volen ampliar la xarxa. Clar. I ara mateix que n'hi ha els problemes que n'hi ha per el dret a la intimitat, el problema que n'hi ha de drons, com pensen solucionar això? Ja, a veure, les càmeres existeixen per la seguretat dels ciutadans. Les dades no s'utilitzen. Jo m'imagino, jo no ho sé, perquè ara en aquest moment estan funcionant. El que diguem en el nostre programa és que instaurarem més càmeres de seguretat on identificarem les matrícules i serà per a la seguretat dels ciutadans. Jo suposo que si estan en aquest moment funcionant i hi ha moltes càmeres que donen una seguretat al poble, jo suposo que això serà una matèria legal, m'imagino. En quin lloc se'n voldria col·locar-les? Home, jo no ho sé, n'hi hauria que veure on estan en aquest moment i on no hi ha, doncs n'hi hauria que posar-ne. Tal volta un lloc on volen ficar aquestes càmeres és en les urbanitzacions? Sí, volem ficar càmeres en les urbanitzacions per a millorar la seguretat dels nostres veïns, com volem portar la policia de barri a les zones residencials. I ojo, perquè hi vull fer una matització. N'hi ha algú que porta en el programa el ficar retens en les urbanitzacions. Això, segurament, els que diuen això no saben ni el que estan dient, perquè si no, no, perquè són unes persones que estan parlant de que anem a ficar els impostos al nivell del 2010. Ficar els impostos al nivell del 2010 significa recaptar 1.800.000 euros menys. I per altra banda diuen, no, anem a contratar a tot el món i anem a ficar retens en les urbanitzacions, perquè això és insostenible econòmicament. I el senyor Montoro prohibeix que se contrate. Llavors no se pot prometre algo que no se pot complir. Sí, això és un leitmotiv, la veritat, per sort, per desgràcia. Bé, voldria preguntar-li també per un tema prou recurrent, la desnitrificadora. En el seu programa està que van a començar, que negociarien amb el Ministeri el deute. Han començat aquestes negociacions? Han tingut algunes converses prèvies? A veure, jo el primer que tens que entendre és que jo entro en el món de la política. De lo d'abans, no ho sé, però jo sí que te puc contar, perquè, clar, evidentment, quan jo me fico així, és intentant saber com està la situació. El primer que hi ha que dir és que el problema de la desnitratge a l'aigua a la Liana no és un problema de soles de la Liana, és un problema de tot el País Valencià. És un problema fonamentalment també en tota la nostra comarca. És a dir, som una comarca agrícola on s'han tirat nitrats i això s'han anat filtrant i ha afectat a l'aigua. És a dir, no estem parlant d'un problema que soles tingui la Liana, és un problema general. A partir d'ahí, l'Ajuntament de la Liana, l'anterior Ajuntament, que jo no tinc res a veure en l'anterior Ajuntament, tot i que recolze el que s'ha fet, i a iniciativa de les associacions de veïns, opten o fan una planta desnitrificadora, que ve en una subvenció del Ministeri de l'Estat. I n'hi ha un canvi de govern. I a l'haver un canvi de govern, el que s'havia plasmat en un document, que era un conveni, on dia que l'Ajuntament tindria que pagar el 50% i l'Estat tindria que pagar l'altre 50%, doncs a partir d'aquest moment ja no diuen des de l'Estat que això ho deu de pagar el 100% el deu de pagar l'Ajuntament. Clar, l'Ajuntament parla amb els seus assessors, parla amb els seus advocats i li diuen que de ninguna de les formes, ni ha un conveni i ni ha que complir-lo. La qüestió és això, el 50% i l'Ajuntament s'ha de ficar en el seu lloc i ha de dir no, nosaltres paguem el 50%. Per tant, si l'Ajuntament assumira aquest 100%, estaria fent algo que aniria en contra de la nostra població, del nostre poble, dels nostres veïns. Per tant, l'Ajuntament ha de ser contundent. Quina és la situació ara? Què és el que tu em preguntes? En aquest moment està, diguem que la pilota parada, n'hi ha un altre, però sí que vull que tinguis en compte una cosa, que si l'Estat tinguera la raó, ja haurà presentat una demanda contra l'Ajuntament i no ho ha fet, per algo serà. Jo crec que és un problema realment econòmic, perquè l'Ajuntament diners ne té per a pagar el seu 50%. Per a pagar el seu 50%, no el 100%, perquè torna a dir, si paguem el 100%, tindrem que repercutir-ho als nostres veïns, i això no seria una bona gestió. Aleshores, quina és la solució? La solució és continuar en el diàleg,
se va a firmar un acord, lo que se diu la mesa de l'aigua o algo així, i on firmaren les associacions de veïns, tots els partits polítics, tots els partits polítics, no? Bueno, a veure, en representació en l'Ajuntament, que són els que realment poden, una persona que tenen, si no tenen representació, evidentment no poden firmar. I s'ha traslladat perquè des de la Comunitat Europea també hi ha una subvenció. I entonces, se va a perdre, evidentment. Per tant, jo estic convençut al final de que n'hi haurà que raonar, però que això arribarà al seu fi. I el seu fi quin és? Que tots els veïns de l'Ariana tinguin l'aigua de qualitat. Però no m'ha contestat a la pregunta. Em explica ja, em ficat en situació. Jo el que li pregunto és vostè, ara, com a candidat, pensa en ser un guanyador. Has començat algun tipus de negociació? No puc començar ningun tipus de negociació perquè jo, per molt de guanyador que me considere, i així ho diuen les enquestes i així ho diu l'opinió pública, jo fins que no siga alcalde jo no puc prendre ninguna mesura. Aleshores, esperarà estar en l'Ajuntament per a poder... Efectivament. Llavors ja sí que prendré cartes en l'assumpte, i jo estic convençut que en aquesta legislatura tindrem aigua, segur. A banda de tindre aigua en aquesta legislatura, també vol, si arriba al poder, fer mecanismes de consultes participatius i també pressupostos participatius. Com va aconseguir aquesta participació ciutadana en la gestió de l'Ajuntament? Bé, jo, ja ho hem dit, jo vinc del món associatiu, i jo crec, una cosa, hem de partir d'una cosa, i és que l'Ajuntament és l'administració que està més propera als ciutadans. Per tant, jo crec que els ciutadans tenen molt a dir en la construcció del poble. Els ciutadans no es poden limitar sols a votar cada 4 anys. Això no és democràcia. Jo no ho entenc per democràcia. Per tant, hem d'anar a la participació ciutadana. Quina és la participació ciutadana que portem al programa i que anem a fer? Per una banda, crear i desenvolupar els consells sectorials. No existeixen consells, n'hi ha un consell de participació ciutadana, però el que farem seran consells sectorials, consell del món de la cultura, i ells seran els que ens diran el que hem de fer en cultura. Ells ens diran el que tindrem. No hi ha tècnics de l'Ajuntament que s'encarreguin d'això? Però jo crec que realment, el que et dic, jo crec que si n'hi ha gent del teatre, hi ha gent de la dansa, hi ha gent de la música, què millor que ells per a coordinar entre tots i per a proposar a aquest tècnic municipal, i després el tècnic municipal farà el que hagi de fer. Per altra banda, el tema de la participació ciutadana, com ho vull fer jo? Doncs molt clar. A mi m'agradaria poder consultar els nostres veïns sobre temes rellevants. I per això tindrem les noves tecnologies. Mira, jo et fico un exemple. Fiquem, per exemple, anem a fer una rotonda. I diguem, mira, podem ficar un carro o podem ficar una moto. Què vos pareix? I que siga el ciutadà el que diga el que volen que posem. I com ho va dir? Home, se farà una consulta. Se farà una consulta, però una consulta telemàtica, una consulta... Si podem avançar a través de les consultes telemàtiques, sempre que hi hagi un control, evidentment, sempre en mecanismes, però sí que podrem consultar als veïns què pensen sobre una determinada zona, què podríem fer així. També parla de fer un microbús urbà. Quines rutes i freqüència tindria? A veure, la idea és això, és dir, el que ens interessaria, a mi el que m'agradaria, i ojo que no vull que se polemisse sobre això, a mi m'agradaria que l'Ariana fos peatonal, jo ho dic sincerament, però evidentment Salva no va fer res en contra del que els seus ciutadans vulguin. Jo soc fill del poble. A més, pica clarament que es va a fer més llocs d'aparcament en el casc urbà. Efectivament. Per tant, la qüestió és que jo el que m'agradaria és que cada vegada s'utilitzaren menys els cotxes particulars. Per una banda, perquè sigui peatonal, hem de dotar d'aparcaments. Ara, en aquest moment, estem fent el de consum, s'està tancant el de consum. I segurament el divendres ja estarà. Asfaltaet, delimitat i en llum. I després anirem a per l'altre, que és el de Celà, el de darrere de ma casa. Per altra banda, el que estem dient, també ens agradaria poder ficar un microbús intraurbà que connectaria les zones residencials en el centre del poble. I quina seria la freqüència? Això se ho dirà la demanda que tinguem de la gent.
no estoy hablando de que vaya a ser un servei gratuito, y eso también voy que quede claro, ¿eh? Es decir, pero seguramente si una persona paga un euro y puede venir desde Entrepins, parar ahí en la avinguda y a la hora poder tornarse en esa casa sin tener que agafar el coche, yo creo que esa es una de las cosas que deben de fer proposem. Y por otra banda, en el tema de lo que estén hablando de la movilidad, también me agradaría mucho incentivar el tema de la utilización del vehículo. Visquem en un poble pla, por lo tanto, tenemos que fomentar el uso de las bicicletas. Uh-huh. Una, ya casi para acabar, plantegen ayudas al lloguer, pero no sé si es que yo no lo he visto, no hay ninguna mena de mención a las viviendas de protección oficial. ¿Va a paralizar aquest projecte? Yo no vaig encetar ningún projecte de... No, però és un projecte que sí, està començat per sí, part de sí. El que passa és que en este moment tot, diguem que totes les zones, tots els espais estan paralitzats, per tant, prometre algo que difícilment se va a complir, perquè jo sí que te dic, el que fiquem en el programa és que se va a complir, això és també clar que l'aigua. Per tant, jo prometre algo que no sé com van a desenvolupar-se els espais, no ho sé. Però per altra banda sí que tenim un compromís, i és de veres que l'Eliana, tenim molts joves i els joves se'n van a viure fora de l'Eliana. Per què? Molt senzill, perquè en la Pobla, en Riba-roja o en Benaguasil, el lloguer és més barat. Per tant, nosaltres tenim que ser sensibles a això i tenim que ajudar als joves per a que no se'n vagin de l'Eliana. Com podem fer-ho? Fent ajudes. Ajudes, evidentment, que hauran d'estar arreglades. És a dir, jo no li puc ajudar a un jove que cobra 50.000 euros i està cobrant més diners que jo. Per tant, les ajudes sempre. Jo no crec mai en el cafè per a tots, i això que queda clar. És a dir, això de que Zapatero en el seu moment, o Mariano Rajoy ara, 100 euros per família numerosa, 100 euros per quedar-te embarazada, jo en aquestes coses no crec, perquè hi ha famílies numeroses que tenen molts més recursos que els que, no, que altres, per tant, no se li pot donar a tot el món igual. Per tant, quan parlem d'ajudes per als joves, per al lloguer, o ajudes per a la guarderia de 0 a 3 anys, seran ajudes que estaran reglades i necessitarem un requisit econòmic. Jo crec que això és fonamental. I què passarà en tots els terrenys que o bé han sigut expropiats o bé que els veïns han començat a pagar alguna quota? Aquestes quotes se van a retornar als veïns? Es va paralitzar? Es va fer alguna cosa en aquest terreny? O simplement veure, es va deixar en stand-by? El polígon, en principi... No parlo del polígon, parlo de la VPO. Clar. Bueno, sí, també és... Home, però la VPO on anava? És que també, en la zona sí. Aquella, no? És a dir, en aquest moment l'Ajuntament va executar. És a dir, com, si el problema que hi hagués és que la empresa que portava el polígon se declara en concurs de creadors. Per tant, l'Ajuntament no podia fer recepció de l'obra. I ara l'Ajuntament va assumir-ho i van acabar l'obra per a posar en funcionament el polígon. Altra cosa és el que vindrà després. Uh-huh. Si realment hi haurà demanda d'aquest polígon o no. I ahí estarien les zones aquestes que estàs dient tu, de les VPO. Ojalá, i tant de bo, poguerem fer-lo i tirar-lo endavant. Molt bé, ja per acabar, n'hi ha d'alguna manera tradició de que el Partit Socialista pacte en Esquerra Unida. En el cas de que no arriben a ser la llista més votada o que no puguin governar en solitari, tornarien a pactar en ells o buscarien unes altres alternatives? Jo, en principi, el meu escenari és que vaig a guanyar i vaig a guanyar per majoria. Això és el meu escenari. A partir d'ahir, si n'hi ha que pactar, se pacta en Esquerra Unida i se parca en Ciudadanos o en el que vulguis sumar per a l'Aliena, sense interessos particulars. Jo estic obert a qui siga. Jo no me tanque absolutament a res, i és més, Esquerra Unida està ahí, i Esquerra Unida ha fet una bona funció, és a dir, jo no descarte que Esquerra Unida inclús tragui majoria, jo no m'amague, és a dir, podria estar en l'equip de govern. Sols Esquerra Unida no contempla altres opcions d'Esquerra? Sí, podríem. Podria ser compromís? A veure, també, bé, sí. També, però perquè ho dic jo o perquè... No, perquè és que a veure, la realitat és la que és. I ojalà poguera compromís, no? T'ho dic així, tinc amics en compromís, però no, la realitat no és això. No obstant, les enquestes poden dir moltes coses, però ja. Fins al dia 24... Efectivament, això també és de veres, no? Però ja et dic que les enquestes que manegem, i són enquestes solvents, en una mostra de 800 persones, difícilment, és dir... pot haver un error del 4%, són enquestes molt fiables i evidentment pot haver un vuelco. Això al final, fins al final, fins a que l'àrbit no pite, ni ha partit.
Molt bé, doncs en aquestes declaracions acabem l'entrevista a Salva Torrent, el candidat en Liliana per el Partit Socialista. Ja saben que totes les entrevistes, esta i totes les que hem fet fins ara, podem veure-les en la pàgina web www.lilianatv.com.